Hola, em dic Marta i avui faré aquest vídeo per recomanar un llibre, que és aquest, i es titula Tu voldries ser el meu avi? Bueno, aquest llibre va de que a un nen, de que a un nen li donen un treball en classe i aquell treball ho té que fer amb un avi, però ell no té avi. Llavors la solució que busca ell és fer un anunci anunciant de que ell, com no té avi, vol buscar avi. Però en aquell anunci no li agrada ningú avi i al final va fer el treball sol. I ell, el nen, no vol que ningú s'enteri de que ell no té avi perquè no li agrada que li preguntin. Ara us diré per què m'ha agradat el llibre. M'ha agradat aquest llibre perquè t'ensenya a que un avi és molt important i que en realitat sempre els avis estan on tu estàs. I també em va agradar perquè al principi no em va enganxar molt, però després quan vaig llegir la història em vaig donar compte de que era una història molt bonica i molt bona. Aquest llibre el recomanaria a la gent que és una mica més sentimental i això, que m'ha agradat molt aquest llibre i m'ha agradat llegir-m'ho i ja està, que si voleu saber el final que ho podeu comprar.